Voleu fer el favor de callar? Molt bé. A continuació, veuran una projecció d'uns 5 minuts que no compta amb tomes falses. Per favor, mantinguin tots els telèfons en mode avió i facin silenci durant el major temps possible. Moltes gràcies i gaudeixin. Molt bona nit. El dia d'avui veurem un reportatge de què estudiar després de la secundària. Estudis demostren que més d'un 60% dels alumnes no té clar què estudiar un cop acaben l'educació obligatòria. Per això veurem aquest reportatge, el qual explica d'una forma amigable quines opcions hi ha si no es vol anar pel clàssic batxillerat. No tenir clar què estudiar després de l'educació secundària pot ser un malson per molts. Aquests dubtes són més comuns del que sembla. Per això, al reportatge d'avui veurem totes les possibilitats que hi ha un cop s'acaba l'educació obligatòria i, si no es vol seguir estudiant, quines opcions hi ha com a treballador. Comencem amb el batxillerat. Amb el batxillerat podem accedir a tots els estudis superiors. Al batxillerat en trobem dels següents tipus: lletres, de ciències, tecnològic, social i humanitari i artístic. D'altra banda, trobem els cicles formatius, ensenyaments esportius i ensenyaments professionals de música i dansa. A continuació parlarem d'un altre tema. Veurem per què els estudiants acostumen a no voler seguir estudiant o no saber què estudiar. Per això entrevistarem el senyor Pere Llorenç, expert en el sistema educatiu. No saber què estudiar sempre ha estat un dels problemes bàsics de l'alumnat quan arriba al final de l'educació obligatòria. El problema avui dia pel qual aquest problema ha evolucionat tant i s'ha fet tan nombrós el número de persones que no tenen clar què seguir estudiant és perquè els treballs evolucionen mentre que el sistema educatiu que fem servir segueix funcionant com fa 35-40 anys. Això també fa que a nivell mental, diguem-ne, els estudiants no tinguin clar què fer després de l'ESO perquè no saben o no coneixen suficients opcions o no se'ls està formant de la forma correcta com per poder arribar a algunes professions. Després de sentir aquestes paraules del senyor Llorenç, vam decidir contactar el conseller d'Educació perquè ens donés la seva opinió sobre el tema. Des del govern de la Generalitat estem fent un treball meravellós perquè el sistema educatiu segueixi evolucionant a mesura que passen els anys. Acostuma a ser bastant criticat per ser antiquat, però jo els hi puc assegurar que fem tot el possible per poder seguir evolucionant i que els alumnes estiguin aprenent de la forma més moderna i avançada possible. D'altra banda, també hem trobat un gran número d'alumnes que per ells mateixos deien que no volien seguir estudiant perquè no els hi agradava l'institut o com se funcionava el sistema educatiu. Aquí els hi deixarem un exemple. Jo el que vull és deixar d'estudiar, fotre el camp perquè l'institut és una merda. A mi que no em diguin que està evolucionant o que està anant a millor perquè no està anant a millor. És avorrit, els professors són avorrits, el pati és avorrit, tot és avorrit. Jo el que vull és treure'm l'ESO, sortir i ja em buscaré la vida per trobar algun treball, faré algun grau mig, però a l'institut no m'hi veuran més, no. Finalment, com a conclusió, podem extreure que hi ha un gran número d'estudiants que no continuen amb els seus estudis perquè no els hi agrada. Però hi ha un 60% d'estudiants que no continuen perquè no saben què fer o no coneixen totes les possibilitats. I això, senyors i senyores, sembla que no hi hagi ningú disposat a solucionar-ho.